Es troben en la segona de les tres ascensions que han de fer al Monte Calvo. Dèiem que aquest gran premi de primavera és molt dur en la seva part final, ja que inclou sis ascensions. Tres al Monte Calvo i tres a la Untrangane, de tercera categoria. El Monte Calvo és de segona. Quan ara coronin aquest alt, els quedarà encara una segona ascensió a l'Untrangane i les dues ascensions finals del Monte Calvo i a Otsagane. Vegin com Yevgeny Persin, el vencedor de l'últim giro, és qui marca en tot moment el ritme del grup perseguidor, un grup que està perdent força unitats a conseqüència del canvi de ritme de Yevgeny Persin, que està fent ara tot sol tota la pujada. L'avantatge que portaven Gelabert i Gianetti era d'un minut i 15 segons. Gelabert i Gianetti, que deuen estar ja força a punt de coronar per segona vegada aquest alt de Monte Calvo de segona categoria, situat en el quilòmetre 156 d'aquesta prova, que en té 196. El Gran Premi de Primavera ha reunit aquest any una excel·lent participació amb la presència, a més d'Indurain i Berzin, de Gelabert. Aquí el tenim en primera posició, el seu company Zuller, recent vencedor de la Volta al País Basc, i també Toni Rominger, és a dir, les principals figures del ciclisme internacional que han preferit córrer aquest Gran Premi de Primavera a Morevieta que no pas la clàssica París-Roubaix que es disputa avui. Vegin com ara, atenció, perquè Miguel Indurain ha remuntat posicions i s'ha situat just a roda de Yevgeny Persin. Aquí ho veiem a través de l'helicòpter, com és ara Indurain, i s'ha situat al costat de Berzin. En aquesta segona ascensió a l'alt de Monte Calvo, un Indurain que ahir, com saben els aficionats al ciclisme, va oferir una conferència de premsa per fer públic el seu calendari d'aquí al Tour, i va, en certa manera, donar la sorpresa, perquè aquests últims dies s'havia especulat en que Indurain repetiria participació en el Giro. Finalment, com saben, Indurain ha decidit no córrer el Giro i substituir-lo aquest any per altres proves de més curta durada, possiblement perquè no es troba encara, està molt lluny encara del seu millor moment de forma, i el Giro aquest any és molt dur i a més està més separat del Tour que en els anys anteriors. Vegin com ara és Indurain qui se situa al davant, prenent el relleu de Yevgeny Persin. Al navarrès li interessa provar-se, li interessa anar agafant la forma, quan hi ha alguns problemes amb el senyal. Tornem a recuperar ja les imatges amb Persin i amb Indurain en les primeres posicions, també amb Alex Zülle, tot i que Zülle naturalment no donarà cap relleu, no passarà mai a l'acció, perquè té al davant el seu company d'equip, Laurent Gelabert, un home que el va ajudar molt a guanyar la Volta al País Basc, i per tant ara Zülle mirarà de col·laborar amb Gelabert perquè pugui guanyar aquesta clàssica de Morevieta, aquest Gran Premi de Primavera. Vegin la gentada que hi ha en aquesta part final de l'ascensió al Monte Calvo. Atenció, perquè ara Persin sembla que ha atacat, el veiem tot sol. Avançada del Giro de l'any passat, girant-se, i té encara Indurain perfectament situat a la seva roda, tot i que sembla que agafa uns metres ara Persin. Indurain que sembla que es queda, i Zülle que ha hagut d'accelerar per agafar la roda de Persin. Gran quantitat de seguidors, gran quantitat d'aficionats en aquesta ascensió al Monte Calvo. Encara hauran de tornar a passar per aquí els corredors. El circuit és, en certa manera, circular, com ja hem comentat. Han de pujar tres vegades al Monte Calvo, tres vegades l'Otsagane. El grup principal s'ha reduït molt a conseqüència del ritme imposat per Persin i per Indurain. Que torna a agafar la primera posició dels últims 4 tours. Mentrestant, recuperem les imatges amb els dos escapats
Gelabert i Gianetti, que estan a punt de passar sota la pancarta de l'alt de Montecalvo. Cronòmetre en marxa. Gelabert ha coronat en primera posició, seguit de Gianetti. Han escapat en la primera d'aquestes tres ascensions a Montecalvo i veurem si s'ha retallat la diferència. L'última que teníem era d'un minut i 15 segons, però el ritme imposat per Gersin i per Indurain pot haver retallat considerablement aquesta diferència. Vegin com Indurain s'està provant avui a si mateix, està començant a rendir, començant a agafar la forma, i déu-n'hi-do de l'ascensió que ha fet a Montecalvo. No els hi falta pas massa per coronar. Veurem si arriba el minut, la diferència de Gelabert i de Gianetti. A punt de passejar sota la pancarta, 56 segons. S'ha retallat doncs molt la diferència a conseqüència del ritme que han imposat Yevgeny Berzin i Miguel Indurain. Per tant, doncs, no és encara gens clara la victòria d'un d'aquests dos corredors, perquè falta encara molta etapa, concretament 40 quilòmetres en aquest moment. 40 quilòmetres justos pel final de l'etapa. Ara faran aquest descens de Montecalvo i immediatament començaran la segona ascensió a l'Auzzagane de tercera categoria, que és un port força més curt, força més senzill que aquest Montecalvo que acabem de veure. Després baixaran cap a Morevieta per tornar a començar la tercera i última ascensió al Montecalvo. Se'ns confirma doncs la diferència de 56 segons entre Gelabert i Gianetti i el grup principal, on hi havia totes les figures que, com ja hem comentat, han preferit participar en aquest gran premi de primavera que no pas a la Paris-Roubaix, la prova de la Copa del Món, la clàssica de l'Infern del Nord, que es disputa en aquests mateixos moments i que, com dèiem, doncs, aquest any no compta amb una participació tan brillant. A les figures els hi fa molta por la Paris-Roubaix, ja saben que hi ha molts trams de pavés, les famoses llambordes de les carreteres del nord de França, que pràcticament destrossen els braços dels corredors. De tota manera, la Paris-Roubaix és una gran clàssica dintre del món del ciclisme i la victòria a la Paris-Roubaix té encara molt de prestigi. Però ja ho veuen, les figures avui dia tenen objectius més a llarg termini i no se la volen jugar. I possiblement per aquest motiu tots els homes que aquest any han de ser a la primera línia quan arribi l'hora de la veritat, quan arribi el Tour de França, són avui aquí a Morevieta disputant aquest gran premi de primavera. Si fem un breu repàs a la llista d'inscrits, trobem en primer lloc l'equip de la 11, dorsal número 1 per Melcior Mauri, vencedor l'any passat d'aquest gran premi primavera. Juntament amb Mauri participen Gelabert, com han pogut veure ja ha escapat juntament amb Gianetti, també Alex Zule, també Johan Brunel. Bona participació de l'equip de la 11. Després tenim el Telecom amb Udo Bolts de cap de files, amb Vladimir Pulnikov també. El Santa Clara amb el campió de Rússia Romes Gaignitinov. El Polti, amb aquest home escapat juntament amb Gelabert, Mauro Gianetti. I també amb Tochnik, Ouchakov i Boyer. A continuació trobem en la llista d'inscrits el Kelme, amb Francisco Benítez, amb Hernán Buenahora, Ángel Yesid Camargo, l'excampió d'Espanya Ignacio García Camacho. Després l'Artiac, amb Félix García Casas, que tan bona actuació ha tingut en la volta al País Basc. També Masia Tsaitov, de cara a una possible arribada a l'esprint, cosa difícil tenint en compte la duresa d'aquesta part final de la prova. En el Banesto trobem, juntament amb Miguel Indurain, Jesús Montoya, Aitor Garmendia i Andri Hamstin. Després hi ha el Lotto belga amb Sami Morels, amb Serge Baguet. Equip Euskadi, naturalment, amb tots els seus corredors. La Geuis, amb Yevgeny Berzin, el qual ja hem pogut veure en aquesta ascensió al Montecalvo. Juntament amb ell hi ha l'altre home de moda aquesta temporada, Vladislav Bobrik, i també Piotr Ugrumov. També el vencedor de la setmana catalana, Francesco Frattini,
i Bjarne Riis, una bona participació també en l'equip Jewis. Pel que fa al Castellblanc, hi ha Alfredo Irusta, molt bé, va estar molt bé en la volta al País Basc. Després tenim el Motorola amb Álvaro Mejía. Tenim el Festín Andorra amb Logan Difó, amb Fabian Jäger i amb Pascal Hervé. I finalment el Mapei, ni més ni menys que amb Toni Rominger, amb Fernando Escartín, amb Fede Chave, amb Joan Unzaga. Com poden veure, doncs, una participació que ja voldrien moltes curses, quan veiem ara precisament aquest itinerari que els comentàvem, aquestes 6 ascensions consecutives al final. Ens trobem ara just aquí, després del descens del Monte Calvo, a punt de començar la segona ascensió al port de Auzzagane, de tercera categoria. Una cursa que pugui comptar, doncs, entre els seus participants, amb els vencedors de la Vuelta al Giro i el Tour de l'any passat, és a dir, Rominger, Berzin, Indurain, juntament amb Zula i Gelabert, els dos homes més en forma aquesta temporada, amb baixa sol, sens dubte ja poden dir que tenen una de les millors participacions de la temporada. De moment continuen escapats Gelabert i Gianetti. Recordin que l'últim avantatge era de 56 segons sota la pancarta del Monte Calvo. Déu-n'hi-do la temporada que està fent Gelabert, guanyador, entre altres coses, de la París-Nice, de la Milà-San Remo, del Critèrium Internacional, mentre que la volta al País Basc, que va acabar divendres, va ser segon darrere del seu company Àlex Zule. També està fent una temporada molt bona, guanyador de la Volta a València, segon a la Setmana Catalana i guanyador també de la Volta al País Basc. Aquí veiem ara Aitor Garmendia, tornem a veure Yevgeny Berzin, hem vist més endavant Miguel Indurain, que insistim, ahir va fer públic el seu calendari amb aquesta no participació en el Giro. Indurain, després d'aquest Gran Premi Primavera d'avui, correrà la Volta a Aragó del 12 al 16 d'aquest mes d'abril. Una prova de 5 dies, en plena Setmana Santa. A continuació disputarà l'Amstel Gold Race, aquesta clàssica holandesa. Després correrà la Volta a les Valls Mineres, Astúries, durant 4 dies, del 27 al 30 d'abril. Del 4 al 7 de maig correrà la Volta a la Rioja, també 4 dies de competició. Seguidament farà la Volta a Astúries, del 16 al 21 de maig, 6 dies més de competició. Encadenarà la Volta a Astúries amb la Midi Libre, del 24 al 29 de maig, 6 dies més de competició. Finalment farà la Dauphine Libéré, del 4 al 11 de juny. Això són 8 dies de competició, quan veiem ara Toni Rominger. I després queda el dubte de si fer del 15 al 22 de juny la Volta a Catalunya, sí, que serien 8 dies més de competició, per presentar-se ja el 25 de juny al Campionat d'Espanya i una setmana més tard al Tour de França. Això en total serien 36 dies de competició sense fer la Volta a Catalunya i 44 si fa la Volta. La Volta ha quedat una mica com a comodí per si li fa falta. És encara una incògnita saber com respondrà l'organisme de Miguel Indurain en aquest canvi de preparació. És molt diferent fer una prova de 3 setmanes com el Giro d'Itàlia que fer-ne 3 d'una setmana. Aleshores no saben si, quan arribi després de la Dauphine Libéré a l'11 o el 12 de juny, no saben, José Miguel Echavarriell, si serà convenient reposar una mica de cara a afrontar ja el Campionat d'Espanya i el Tour, o si li convindrà encara mantenir un ritme alt de competició amb la presència a la Volta, que aquest any es disputa del 15 al 22 de juny. És l'únic dubte que queda per decidir en aquest calendari de Miguel Indurain fins al Tour de França. Si no fa la Volta, correria probablement la clàssica d'Alcobendas i la clàssica dels Alps, que són dos dubtes més que queden en la competició. Veiem ara Alex Zule, Fernando Escartín, Johan Brunel, Frattini, vencedor de la setmana, Jesús Montoya. Van prenent posicions els corredors de cara a la primera ascensió ja. Ha començat ja aquesta segona ascensió a l'Auzzagane, de segona categoria, de tercera categoria, perdó. És Manuel Fernández Ginés, del Mapei, qui marca el ritme de l'ascensió en aquests moments.
Bé, hem repassat doncs aquest calendari d'Indurain, que per primera vegada en 4 anys no inclou el Giro. Un calendari que, evidentment, si després Indurain guanya el Tour, ningú se'n recordarà ja, però si no li surten prou bé les coses en el Tour, si no guanya el 5è Tour, sempre hi haurà qui dirà que ha estat un error no participar en el Giro, tenint en compte que s'ha comprovat en anys anteriors que li anava molt bé fer el Giro. Però, esclar, les coses han canviat, el calendari aquest any, amb el pas a la Volta a Espanya al setembre, ha experimentat tants canvis que Indurain i José Miguel Echavarri anaven una mica desorientats, sobretot, segons van comentar ahir, el principal motiu d'aquest canvi de no córrer el Giro és que s'ha avançat massa i que queda un mes entre Giro i Tour. Això i la duresa de la prova italiana han fet que preferissin doncs provar aquest itinerari alternatiu amb Valls Viners, Rioja, Astúries, Midi-Libre i Dauphine-Libéré i possiblement Volta a Catalunya. Atenció, perquè tornem a veure que Yevgeny Berzin se situa ja al davant a la seva roda Johan Brunel. Aquesta ascensió és més curta i més suau que la del Monte Calvo. L'helicòpter ens pot permetre veure ara la diferència visualment que hi ha entre els dos escapats i el grup dels favorits, dels altres favorits, perquè naturalment Gelabert ja sortia com a un dels favorits d'aquest Gran Premi Primavera, juntament amb el seu company Àlex Zule. Recordin que van ser primer i segon a la Volta del País Basc, que el Canal 33 els ha ofert en aquesta setmana des de dilluns fins al divendres. Atenció, perquè acaben de coronar ja per segona vegada l'Alta Autzagane, baixaran ara cap a Morevieta i començaran ja l'última volta, per dir-ho d'aquesta manera, amb les últimes ascensions a Monte Calvo i Autzagane. Veurem si la diferència de 56 segons ha augmentat o s'ha retallat. Yevgeny Berzin, seguit de Manuel Fernández Ginés, de Johan Brunel, de Jesús Montoya, d'Àlex Zule, de Marcelino García. Ara no veiem Indurain en les primeres posicions del grup, com ha passat en l'ascensió a Monte Calvo. Hem vist també Rominger, i aquí tenim Indurain, ara a la cua del grup, igual que Toni Rominger. Suposem que el navarrès haurà pagat una mica l'esforç que ha fet en l'anterior ascensió al Monte Calvo. Recordin que està encara molt lluny del seu millor moment de forma. Simplement haurà intentat provar-se i col·laborar amb el seu equip per retallar la diferència dels escapats, diferència que pel que veiem ha tornat a pujar, pensant possiblement més en una victòria de Jesús Montoya, que està molt més rodat que Indurain. On va Montoya serà el cap de files del Benetton al Giro. Possiblement doncs Indurain el que haurà fet al Monte Calvo haurà estat provar-se a si mateix fent aquella demostració i de passada intentar col·laborar amb Montoya per retallar la diferència de Gelabert i Gianetti, però atenció perquè en aquesta ascensió a Autzagane han anat molt més de pressa els escapats que el gran grup. 1.24, s'ha passat doncs de 56 a 1.24, han augmentat de 28 segons el seu avantatge Laurent Gelabert i Mauro Gianetti. Veiem ara Félix García Casas de l'equip Artiac, una de les revelacions de la Volta al País Basc. Queda encara terreny per neutralitzar els escapats, però han aixecat el peu els perseguidors i això ha fet que l'avantatge tornés a pujar a 1.24. No es pot menysprear gens la identitat d'aquests dos escapats, Laurent Gelabert i Mauro Gianetti, que també ha estat molt bé. 1.23 es dona oficialment de diferència. Dèiem que no només Gelabert, sinó Gianetti també ha estat força bé a la Volta al País Basc. Es troba, per tant, en bona forma. I si al darrere no hi ha acord entre dos o tres equips, naturalment la 11 no treballarà. Hauran de treballar, hem vist fins ara, la Geuis, el Benesto i el Mapei. Ara Berzin, que s'ha posat a cua. Félix García Casas demana assistència. No sabem si té alguna avaria o simplement vol parlar amb el seu director. Insisteix Félix García Casas demanant la presència del cotxe de l'Artiac quan tenim novament els escapats en imatge ja en les immediacions de Morevieta. Aquest any, però, Manolo Sáez ha preferit començar bé la temporada, acumular victòries amb Gelabert i amb Zule, perquè tot això ja ho té i després veurem què passa, perquè l'any passat va intentar canviar la tàctica
retardar la preparació de les seves figures de cara al Tour, i després a l'hora de la veritat en el Tour la seva actuació va ser més aviat decebedora. Bé, en el cas de Gelabert, molt desafortunada amb aquella espectacular caiguda que va tenir en el primer sprint, però en el cas de Zülle no es va acabar de confirmar encara com un possible vencedor del Tour. Tant Zülle com Gelabert han començat molt forts aquest any, acumulant victòries, i ara hauran d'aixecar una mica el peu, baixar el pistó de cara al Tour el pròxim mes de juliol. Ni l'un ni l'altre faran el Giro, cosa que per exemple sí que farà Rominger, que no ha començat tan fort, però que va agafant ja la forma, com va deixar clar en la cronoescalada final a Jaizkibel abans d'ahir a la volta al País Basc. Rominger està força més avançat que Indurain, també Berzin, mentre que Indurain està molt més endarrerit, i com ja han comentat intentarà buscar aquest any la forma d'una manera diferent. Encadaran participacions en diferents curses més curtes. Ara, això sí, per presentar-se amb el Tour amb el mateix nombre de dies de competició que si hagués fet el Giro. Perquè, és clar, si hagués fet el Giro ja no hauria fet ni Volta Astúries, ni Midi Libre, ni Dauphin Libéré. Clar, tot això junt sumen ja 21 dies de competició, els mateixos que el Giro. Continuem ara tenint en imatge els dos escapats, Logan Gelabert i Mauro Gianetti. Ara passem al grup, sembla que s'han començat a espavilar, sembla almenys per així a cop d'ull que estan rodant ara més ràpid. Ha passat ara a l'acció, està portant el ritme Antonio Sánchez de l'Artiac. Relleu ara per Manuel Fernández Ginés, aquest és Johan Bruyneel, aquí tenim Jesús Montoya i Miguel Indurain, que s'ha deixat veure, aquest és Joan Unzaga. Dèiem que Indurain s'ha deixat veure en l'ascensió anterior al Monte Calvo. Aquí tenim Marcelino García i Àlex Zülle, tots dos amb ulleres, amb una constitució física molt similar, que fa que a vegades es puguin confondre quan el pla és força llunyà. Hem vist també passar Toni Rominger i el grupet perseguidor dels dos escapats, que cada vegada s'ha reduït més, deuen quedar uns 20 corredors aproximadament en aquest grupet. Vint corredors hem comptat així a cop d'ull amb aquest grupet perseguidor, que sembla que ara sí que s'ha decidit a retallar la diferència que tenen Logan Gelabert i Mauro Gianetti. Aquí els tenim, ara estem en aquests trams més senzills, més plans, però ja ben aviat, un cop passin per la pilastra, quilòmetre 176, començaran l'ascensió a Monte Calvo. Ara, com poden veure, van a més de 50 per hora, es troben, doncs, com dèiem, en aquests trams més plans. El tram de carretera que va de Morevieta fins a la pilastra, són 8 quilòmetres de Morevieta fins a la pilastra, completament plans, fins que a la pilastra canvien de carretera, trenquen amb esquerra, agafen la carretera de Biscaia 33-32 per començar l'ascensió a Monte Calvo, que com han vist abans estava atapeïda d'aficionats, atapeïda de seguidors del ciclisme, esperant poder aplaudir figures de la talla d'Indurain, de Zülle, de Gelabert, de Rominger, de Berzin, tot i que Berzin ara ja no ho veuran perquè, com hem pogut comprovar, el rus vencedor de l'últim Giro ha decidit abandonar en l'últim pas per Amorevieta, s'ha anat ja cap a l'hotel. Per ell aquesta jornada d'avui haurà estat una jornada més d'entrenament, haurà preferit això que no pas disputar la Paris-Roubaix, una prova que exigeix molt a l'organisme per culpa de les seves característiques. Igual com Berzin, han pensat doncs Rominger, Indurain, Zülle, Gelabert i la resta de cognoms il·lustres, que s'han estimat més anar al País Basc que no pas al nord de França, a l'infern del nord, la Paris-Roubaix, una de les proves mítiques del ciclisme internacional. Atenció a aquest cartell perquè indica els últims 20 quilòmetres. Això vol dir que som ja a la pilastra. La pilastra és quilòmetre 176, l'etapa, la cursa de 196. Per tant, doncs, si som a la pilastra, ben aviat començarà l'última ascensió al Monte Calvo de segona categoria.
pràcticament gairebé 60 per hora van en aquests moments Gelabert i Gianetti, mirant de mantenir aquest avantatge que, segons l'última referència, era d'un minut i 24 segons en la sanció a l'Auzagane. Vegin aquí Indurain i Montoya, la diferència d'envergadura entre els dos homes del Banesto. Hi ha uns quants quilos de diferència i uns quants centímetres també entre Miguel Indurain i Jesús Montoya, que des del principi de temporada va ser planificat per José Miguel Echavarri com per ser el cap de files de l'equip Banesto en el Giro, independentment de si anava o no Miguel Indurain. Ara sembla que també hi anirà Andy Hamstin al Giro, tot i que en principi no estava previst, perquè Hamstin havia de fer tour i vuelta. Però possiblement, doncs, aquest canvi de plans pugui dir que hi ha la possibilitat encara que Indurain pugui disputar al setembre la vuelta, tot i que això no ha quedat encara clar, no ha quedat decidit. U16 ha baixat l'avantatge d'un 24 a U16 a la pilastra, a punt de començar aquesta ascensió a Montecalvo. Dèiem, doncs, que el calendari que van fer públic ahir Indurain i Echavarri, vegin com està baixant l'avantatge, 9-16-1-14, el calendari és només fins al Tour. Després, un cop passat el Tour de França, es decidirà si Indurain, com a tram final de la temporada, fa la Volta a Espanya al setembre, o si prefereix preparar el Campionat del Món a Colòmbia, un campionat que aquest any és molt dur, i també, per què no, el possible rècord de l'hora. Una de les possibilitats era aprofitar el fet que el Mundial es disputi a Colòmbia en altitud per anar-hi un quant temps abans i preparar el Mundial i també el rècord de l'hora posteriorment en altitud. Aquesta és una possibilitat, l'altra és la Volta a Espanya, però tot dependrà de com vagin les coses en el Tour, que és l'únic gran objectiu de Miguel Indurain aquesta temporada, guanyar el cinquè Tour. Com el Barça volia guanyar la cinquena Lliga, Indurain vol guanyar el cinquè Tour. De moment el Barça ho té complicat, Indurain no se sap, perquè encara falta molt pel Tour, no se sap en quina forma hi arribarà ell i en quina forma hi arribaran els seus principals rivals, Rominger, Berzin i Zule. Però en qualsevol cas, com dèiem, dependrà molt del que passi en el Tour, el calendari de final de temporada. Ens atreviríem a dir que si Indurain guanya el Tour, que no l'esperin a la Volta a Espanya, el més probable serà que faci Mundial i potser rècord de l'hora, però en canvi un hipotètic fracàs en el Tour potser sí que podria portar el navarrès a disputar la Volta a Espanya per mirar de salvar la temporada i per poder tenir una Volta a Espanya al seu historial. Recordin que Indurain té 4 Tours i 2 Giros i cap Volta a Espanya. Gianetti i Gelabert en les primeres estribacions ja de l'ascensió a Montecalvo, que afrontaran amb un avantatge d'un minut i 14 segons aproximadament respecte a aquest grupet, del qual sembla que acaben de saltar dos homes. Sembla Fernando Escartín de l'equip Mapei. 1-12, va baixant segon a segon, 1-11, la diferència es va retallant. Podria ser un Zaga o Escartín, aquest home del Mapei GB, que intentava infructuosament, com poden veure, agafar un avantatge. Dos Mapeis al capdavant, Toni Rominger i Jon Unzaga. Són Toni Rominger i Jon Unzaga els qui encapçalen ara el grup perseguidor, seguits de Johan Brunel, de Félix García Casas, de Jesús Montoya, de Miguel Indurain, de Marcelino García i d'Àlex Zule. En fila índia el grup perseguidor, augmentant el ritme. Com han pogut veure, l'avantatge anava baixant segon a segon, un avantatge que ja deu ser de poc més d'un minut. 1-10, va perdent segons, van perdent segons Gelabert i Gianetti. A conseqüència del ritme que està imposant ara Toni Rominger, que porta la roda el seu company Jon Unzaga, més enrere a Johan Brunel, que naturalment no passarà endavant perquè està defensant els interessos de Gelabert. Després veiem Félix García Casas, Jesús Montoya, Miguel Indurain, Àlex Zule, Marcelino García. Aquí tenim Toni Rominger, tercer finalment en la Volta al País Basc, darrere dels dos homes de la 11, Zule i Gelabert.
Indurain ara a roda de Montoya. Aquest és Àlex Zule. Després Marcelino García, Fede Xave, Aitor Garmendia. I novament imatges dels dos escapats que han començat ja a pujar. Aquesta al de Monte Calvo. Ho fan per tercera vegada, la primera és quan s'han escapat. A quilòmetre 125 d'etapa. Bé, d'etapa no, de prova, perquè recordin que això no és cap... una prova d'un dia, no és cap cursa per etapes. El grup perseguidor que continua en fila índia, tancat ara per Sammy Morels del Lotto. Al seu davant té Francesco Frattini, el vencedor de la setmana catalana. Aquest grupet d'una vintena d'unitats està lluitant per eixugar l'avantatge que tenen des de ja fa molta estona Gelabert i Gianetti. Rominger ha posat el grup en fila índia en companyia del seu company Joan Unzaga. I tornem ja al cap de cursa, l'Ester Quetaburua, Logan Gelabert, Mauro Gianetti i els perseguidors que passen ara per aquest cartell que deu indicar els últims 2 quilòmetres d'ascensió. 2 quilòmetres per coronar per última vegada al Monte Calvo. Seguidament baixaran cap a Zugaztieta per fer ja l'última ascensió quan veiem, atenció, l'abandó, sembla, de Toni Rominger, que ha fet igual que Berzin, és a dir, s'ha posat a tirar del grup per mirar de retallar la diferència, pensant sens dubte en altres companys com poden ser Escartín o Unzaga, i ara ja no podia més, no podia aguantar més estona aquest ritme, volem dir, i ha decidit marxar cap a l'hotel. Un rival menys, doncs, per aquest home, per Gelabert, que en cas d'aconseguir arribar a escapar d'en Mauro Gianetti, en teoria no hauria de tenir cap problema per guanyar la prova, tenint en compte que és molt més ràpid. Quan, atenció, perquè veiem novament Indurain al capdavant, quan es produeix ara un atac de Frattini, el vencedor de la setmana catalana, que s'emporta Irusta a la seva roda, i Aitor Garmendia. S'ha transformat aquest home, Frattini, des que va guanyar la setmana. Vegin que l'avantatge ha baixat ja més avall d'un minut, 54 segons. S'està reduint considerablement, 53. En part, gràcies a la tasca que ha fet Rominger abans d'abandonar, 52 segons. Ara hem vist com Indurain intentava tornar-se a posar al davant per col·laborar novament amb el seu equip, però l'atac de Frattini ha fet quedar ja endarrerit el navarrès. Frattini, doncs, que ha pres el relleu de Berzin. El grup en fila índia, molt accelerat ja, i retallant considerablement l'avantatge dels dos escapats, Gelabert i Gianetti. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 homes. S'ha perdut 5 unitats en aquest grup. Una d'elles, Rominger, naturalment, que com hem pogut veure ha abandonat. I aquesta és la situació de la cursa. Vegin que els primers quilòmetres eren pràcticament plans fins que al final hi havia aquestes 6 ascensions consecutives. 3 al Monte Calvo i 3 a Utzagane. Ara estem en la tercera i última ascensió al Monte Calvo, quan ataca Félix García Casas a la seva roda Johan Bruinel, sempre defensant els interessos de Logan Gelabert. No aconsegueix tampoc fer forat Félix García Casas. Ve un home del MAPE IGV portant a la seva roda Jesús Montoya. Els 15 perseguidors fent aquesta ascensió a bon ritme, retallant progressivament la diferència, que ja és només de 43 segons. Atenció, atenció, perquè va baixant i encara queda l'ascensió a l'Utzagane, i poden tenir problemes, doncs, Gelabert i Gianetti per arribar. Dèiem que si arribaven, en principi Gelabert hauria de ser el vencedor a l'esprint, sempre en teoria,
però en principi és molt més ràpid que Gianetti. També dependrà, però, en quin estat arribin. Gelabert sembla que està treballant molt quan ataca ara John Unzaga, l'home de l'equip Mapei. Un cop abandonat Rominger, pren ara doncs la iniciativa John Unzaga. Ha aconseguit uns metres d'avantatge, però vegin ja el color groc, probablement sigui Brunel, que novament neutralitza l'intent d'escapada, però s'ha estirat molt el grup. Tot això pot perjudicar molt els dos escapats. Unzaga tampoc aconsegueix doncs marxar. Queden ara quatre corredors lleugerament destacats. El primer és Unzaga, la seva roda un 11, molt probablement Brunel. Però com poden veure, es va reagrupant. Tot i que hem vist que ja només eren 13 unitats d'aquest grupet. S'estan quedant alguns corredors. Acaba d'atacar un home de l'Euskadi. Ha de ser Íñigo Cuesta. És l'únic que havíem vist en el grupet de 15 o 20. Íñigo Cuesta, que està molt bé, perquè recordin els aficionats que van veure abans d'ahir la cronoescalada Jaizkibel, com Íñigo Cuesta es va mantenir durant molts minuts com a millor temps i només va ser superat quan van començar a arribar les autèntiques figures, quan van arribar Berzin, Rominger, Gelabert i finalment Alex Zule, que va fer tota una exhibició, tota una demostració, amb una victòria inqüestionable tant en la cronoescalada com en la classificació general final de la Volta al País Basc. Aquest home va ser el segon, Logan Gelabert, Toni Rominger va ser el tercer. Vegin com el grupet s'ha reduït considerablement. De 20 havíem passat a 15, de 15 a 13, i ara aquí diríem que són doncs, sí, 12 o 13, i ja no hi ha Miguel Indurain. Miguel Indurain ha quedat ja endarrerit. Les estrabades, els canvis de ritme, els atacs que hi ha hagut de Félix García Casas, de John Unzaga i ara d'aquest home de l'equip Euskadi, Íñigo Cuesta, han fet que Miguel Indurain perdés definitivament el contacte amb aquest grupet d'escollits. Part final ja de l'ascensió, aquí és on comença a haver-hi ja gran quantitat de públic, i Logan Gelabert i Mauro Gianetti, que continuen doncs escapats. Aquí tenim Miguel Indurain, que com hem dit s'ha quedat ja d'aquest grupet perseguidor, juntament amb ell Sami Morels del Lotto. Indurain, però, el que no veiem que faci és el que han fet Berzin i Rominger, és a dir, abandonar després d'haver treballat. Suposem que a ell li interessarà anar fent quilometratge de cara a agafar la forma, i suposem doncs que Miguel Indurain intentarà acabar la prova. De fet, ja no li falta massa, deuen quedar poc més d'un quilòmetre per coronar a Monte Calvo, i després immediatament la curta ascensió a l'Auzagane per arribar finalment a Morevieta. Veurem si Indurain posa peu a terra o si com a mínim intenta acabar aquests 196 quilòmetres, cosa que li pot anar molt bé de cara a anar-se posant progressivament en forma. Últims compassos d'ascensió per Logan Gelabert i per Mauro Gianetti, que han vist reduït molt el seu avantatge, però que encara mantenen uns segons importants a 13 quilòmetres de l'arribada, i encara mantenen per tant doncs les seves opcions serioses a aconseguir la victòria en aquesta prova. Gran premi de primavera, sortida i arribada a Morevieta, 196 quilòmetres, 6 ports de muntanya, tots ells a la part final. Bé, són dos ports de muntanya però triplicats, es pujaven tres vegades al Monte Calvo i l'Auzagane. Amb aquest itinerari pràcticament els sprinters no tenien absolutament res a dir en aquesta prova. Probablement per això, doncs, per exemple, no hi ha Angeledo. De fet, l'únic sprinter, a més de Gelabert, que avui dia ja no és un sprinter, sinó un home molt complet. Al marge de Gelabert, com dèiem, només hi havia la presència de Siad Saitov. Atenció a la pancarta del Monte Calvo, cronòmetre en marxa. Veurem quina és la diferència
de l'Ogange Albert i Mauro Genetti, que els falta només ja aquest descens, l'ascensió a l'Auzagane i la baixada final cap a Morevieta. Atenció, perquè veiem que un mapei, sembla Fernando Escartín, ha aconseguit atrapar Íñigo Cuesta. Els falta ja poc per passar sota la pancarta. Aquí veiem ara el grup principal, amb el dorsal 63 veiem Jesús Montoya, amb el 51 Félix García Casas, aquest grupet que ha anat perdent unitats, entre elles Miguel Indurain, que passa ja sota la pancarta. El grupet ho fa a uns 42 segons, però recordin que abans han passat Íñigo Cuesta i Fernando Escartín, que ho deuen haver fet uns 4 o 5 segons abans que el grupet, és a dir, uns 37, 36, 37, 38 segons de desavantatge de Jaja, l'Ogange Albert i Mauro Genetti. Pot passar encara, doncs, de tot. La diferència i el que queda permet pensar que tant pot ser que Gelabert i Genetti aconsegueixin l'objectiu com que siguin agafats pels seus perseguidors, que ara baixen a tomba oberta. Un descens no massa pronunciat, no massa llarg, perquè ben aviat començaran l'ascensió a l'Auzagane. 30 segons entre Gelabert i Genetti, Cuesta i Escartín, 42 en relació amb el grupet. Grupet que tancava ara Frattini. I que ha quedat reduït, veiem, a 11 unitats. 11 més els dos escapats del davant, exacte, són els 13 que hi havia fa uns moments. Per tant, doncs, aquesta clàssica del Gran Premi de Primavera té només ja 15 aspirants a la victòria. Gelabert i Genetti, que figuren escapats amb 30 segons sobre Cuesta i Escartín, i 42 segons respecte a 11 corredors més. 10 quilòmetres pel final. Vendran ben cara la seva derrota si és que finalment són agafats aquests dos homes. Ho tenen ara força bé, perquè d'aquests 10 quilòmetres la majoria són amb descens, i queda, però, els 3 quilòmetres d'ascensió a l'Auzagane de tercera categoria i 3 quilòmetres de descens fins a Morevieta. És a dir, que en queden 4 de descens, 3 de pujada i 3 de baixada. Els serà molt difícil atrapar-los, sobretot tot dependrà dels 3 quilòmetres d'ascensió a l'Auzagane. És l'únic lloc on els perseguidors poden mirar a atrapar Gelabert i Genetti. Hi ha hagut un moment en la segona ascensió a Montecalvo, quan Berzin i Indurain s'han posat a tirar amb un ritme impressionant, que ha semblat que l'escapada es podia considerar com a fracassada, però evidentment aquell ritme no ha tingut continuïtat. S'han tornat a relaxar els perseguidors, i això ha fet que Gelabert i Genetti, que han dosificat molt bé els esforços, poguessin aconseguir mantenir-se encara escapats i amb un avantatge no massa gran, però sí suficient com per aspirar fins al final a la victòria. Vegin com el grup baixa completament estirat, veiem fa uns moments pràcticament a 80 km per hora. Aviat començaran, doncs, l'última ascensió del dia, la tercera i definitiva pujada a Auzagane. Ara Genetti va al davant, Gelabert li dona ja el relleu. Insistim que si arriben en igualtat de condicions aquests dos homes, Gelabert és molt més ràpid, infinitament més ràpid, però tot dependrà de les forces, perquè si van veure aquesta setmana les transmissions de la Volta al País Basc, recordaran que Gelabert en un sprint va ser derrotat per Toni Rominger, quan, atenció, perquè l'avantatge ha pujat ara novament fins al minut, l'avantatge respecte al grup d'11. Recordin que entremig hi ha encara Fernando Escartín i Íñigo Cuesta. Dèiem que Toni Rominger va ser capaç de derrotar en un sprint l'Ogange Albert,
però esclar, Gelabert havia estat treballant constantment durant tota l'etapa per Alex Zülle i va arribar molt més cansat, molt més madur que Toni Rominger, que el va poder remuntar en els metres finals, en els centímetres finals, diríem, d'aquella etapa. Avui, però, tant Gelabert com Genetti han treballat al mateix temps, al mateix ritme, perquè des que s'han escapat s'han entès molt bé i han començat a rellevar. Això vol dir que haurien d'arribar en igualtat de condicions i, per tant, que la victòria hauria de ser teòricament senzilla per Gelabert, quan ara veiem que el cotxe de la 11 està donant instruccions a Johan Brunel. Poca cosa poden fer ja els homes de la 11 aquí. Simplement mantenir-se tranquil·lets aquí, i en cas que el seu company Gelabert fos atrapat, aleshores sí, aleshores seria l'hora de Zülle. Pràcticament no ha donat en cap moment la cara, com tampoc altres corredors de l'equip. Sempre hem vist principalment Brunel, que és el que sortia a les escapades, i per tant, en cas que aquests dos homes fossin atrapats, probablement l'home fort de la 11 passaria a ser Zülle. Però en fi, no creiem que això pugui ser així, perquè com han pogut veure, l'avantatge tornava a ser pràcticament d'un minut. Continuen sent 11 els perseguidors, que en aquests moments passen per Zugastieta. Per tant, doncs, a 6 quilòmetres del final, 3 de pujada i 3 de baixada, 3 fins a coronar l'Auzagane i 3 més fins a baixar fins a Amorebieta. 6 quilòmetres ara, doncs, decisius. Aquest alt d'Auzagane és molt més suau, molt més curt, molt més fàcil que el Monte Calvo. Hem pogut veure perfectament com Genetti, així com Gelabert, estan fent l'ascensió en plat. Ara passen a l'acció els homes de la 11. Atenció, Brunel, Marcelino García i Zülle. Probablement el que intentaran serà atrapar naturalment Cuesta i Escartín. Ara també veiem Jesús Montoya. És normal ara que els de la 11 estiguin col·laborant, perquè recordin que al davant hi ha dos homes, que són Cuesta i Escartín, que en cas de que atrapessin Gelabert i Genetti, doncs podrien jugar-se la victòria. 5 quilòmetres pel final. Li ha d'interessar, doncs, a la 11 atrapar Cuesta i Escartín, i si es produís aquesta neutralització, aleshores sí que naturalment pararien novament els homes de la 11 per defensar l'Ohan Gelabert. Ara podrem veure visualment l'avantatge entre els dos duets. Doncs no hem vist molt bé on anaven Cuesta i Escartín, però la diferència entre els dos primers i el grupet d'11 s'ha tornat a reduir considerablement. Aquí tenim Fernando Escartín i Íñigo Cuesta lluitant per atrapar Logan Gelabert i Mauro Genetti. El cotxe del Mapei, que donarà ara, suposem, referències de temps, és Jesús Suárez Cueva, que ens ha semblat sentir que els hi deia los tenéis aquí mismo. No parla només amb Escartín, sinó també amb Íñigo Cuesta. Jesús Suárez Cueva, que probablement ha comprovat que els pot anar d'un pèl, això. Els pot anar d'un pèl perquè els tenen aquí mateix, però no falta ja massa, en menys de 2 quilòmetres, quilòmetre i mig probablement, per coronar l'Auzagane. 30 segons entre Gelabert i Genetti i Cuesta i Escartín. Naturalment, si Gelabert i Genetti coronen encara escapats a Auzagane, pràcticament tindran la victòria a la butxaca. Bé, la victòria un dels dos, perquè ja amb els 3 quilòmetres de descens serà molt difícil que els agafin. El grupet d'11 continuen atacant homes de la 11 ara per intentar neutralitzar Cuesta i Escartín. Pot ser Brunel el que hagi fet aquest atac. Un atac que ha aconseguit estirar notablement aquest grupet.
que ha anat perdent més unitats, ara en comptem 7. Quan Genetti i Gelabert es troben probablement ja a un quilòmetre de coronar Auzzagane. 4 per l'arribada, doncs sí. Sí, perquè de la pancarta de l'arribada n'hi ha 3, per tant els queda un quilòmetre d'ascensió. Vegin el ritme dels seus perseguidors, Fernando Escartín, portant gairebé sempre ella roda Íñigo Cuesta. Pancarta de 4 quilòmetres per l'arribada. I atenció perquè Escartín sembla ara, se'l veu molt més fort naturalment que Gelabert i Genetti, però probablement els faltarà terreny. S'haurà decidit massa tard Fernando Escartín a desencadenar el seu atac. I el grup perseguidor que pràcticament s'està fragmentant, un rosari ara de corredors darrere d'Escartín i de Cuesta. Fernando Escartín marcant sempre el ritme d'aquesta ascensió. Íñigo Cuesta no li pot donar ni un relleu. Darrere queda un grup de 4. I atenció perquè ja veiem la pancarta. La pancarta del Gran Premi de la Muntanya. Gelabert i Genetti que coronaran encara escapats. I per tant ara sí que ho tenen ja pràcticament segur que aconseguiran arribar. 3 quilòmetres de descens fins a Morevieta. Gelabert que està bevent, que ha deixat passar Genetti i que es prepararà per l'esprint en què serà el gran favorit. Vegin la pancarta, la diferència entre Gelabert i Genetti i Escartín i Cuesta serà de 24 segons, que difícilment podran retallar-los amb 3 quilòmetres. El grupet perseguidor ataca ara un home de la 11, és Àlex Zule. Darrere Irusta i un Mapei que podria ser un Zaga. 46 segons, doncs, és a dir, a 12 de Cuesta i Escartín, faltant només 3 quilòmetres, doncs gairebé podríem dir que això ha estat dat i beneït. Seria imperdonable que aquests dos corredors, després de tot el que porten fet, de tot el que porten escapats, es deixessin ara atrapar. 2 quilòmetres per l'arribada, doncs. Vegin ara homes del Mapei també col·laborant, John Unzaga, aquest és Johan Brunel de la 11. Però hauran fet tard, perquè la victòria final serà per un d'aquests dos homes, molt probablement per Logan Gelabert. Seria una sorpresa que Genetti aconseguís derrotar en un sprint Logan Gelabert, un dels homes ràpids que hi ha en el ciclisme internacional, però que a diferència dels altres sprinters tipus Cipollini, Baffi i companyia, Nelissen, Abdujaparov, Gelabert ha aconseguit convertir-se en un ciclista complet que puja molt bé i que pot guanyar en tot tipus de terrenys, i també hi ha curses per etapes com va demostrar en la París-Nice. I també recordin que ha fet segon a la Volta a València i a la Volta al País Basc darrere del seu company Zule, és a dir, que tampoc va lluitar per la victòria tenint en compte que tenia un company d'equip al davant. És a dir, que Gelabert s'ha transformat completament i ha passat de ser un sprinter a ser un corredor completíssim. Ens recorda molt la trajectòria de Sean Kelly, que en els seus primers anys també només era un sprinter i que va acabar sent un corredor supercomplet, especialista en clàssiques d'un dia, especialista en voltes per etapes curtes i fins i tot, recordin que va arribar a guanyar una Volta a Espanya. Això vol dir que Gelabert encara pot progressar i que pot ser un home a tenir en compte en qualsevol cursa. Atenció perquè els tenim ja als carrers de Morevieta. Genetti al davant, Gelabert al darrere, naturalment, no deixant-li la roda i esperant un moment d'atacar, de fer el canvi de ritme. En teoria Gelabert hauria de guanyar amb una cama, passa ja l'acció. Gelabert ja al davant, comprova que Genetti no el pot remuntar. Gelabert que efectivament guanyarà amb una cama, té temps de sobres per aixecar els braços. Logan Gelabert, vencedor del Gran Premi Primavera, seguit de Mauro Genetti, el seu company d'escapada. Veurem l'esprint per la segona posició entre Escartín i Cuesta. Han aconseguit també arribar encara escapats, sense que el grupet els atrapés. És Cuesta el qui va al davant, Íñigo Cuesta.
comença l'esprint per la tercera posició. Escartín comença a remuntar i Fernando Escartín, que aconsegueix la tercera posició. Quart serà Íñigo Cuesta. Esprint ara pel cinquè lloc, dos homapeis al davant. Ara veiem el grupet des del darrere. Atenció a l'esprint, veiem Brunel, veiem Unzaga, veiem Frattini. Unzaga, John Unzaga, Johan Brunel, Francesco Frattini. Creiem que han estat les posicions d'aquest grupet que ha anat perdent unitats a mesura que anaven fent l'última ascensió. En imatge, Logange Labert, brillant vencedor, una victòria més per Logange Labert en aquesta sensacional temporada, quan arriben ara Jesús Montoya i Carmelo Miranda de l'equip Banesto. Indurain trigarà encara una mica, perquè com han pogut veure s'ha quedat en l'última ascensió a Montecalvo. Així doncs, recordem, nova victòria de Logange Labert, que aquest any ja ha guanyat la París-Niça, la Milà-San Remo, el Criterium Internacional, i que acaba de guanyar avui el Gran Premi de Primavera en imposar-se a l'esprint a Mauro Genetti. Això és tot. Moltes gràcies per la seva atenció i fins una altra.